La patronal SECOT i la Diputació de Barcelona han renovat el programa Reempresa, que impulsen conjuntament per 2 anys més. Aquest programa promou la continuïtat i el traspàs de negocis abans que l'actual propietari l'acabi tancant. L'acord signat a la seu de la SECOT té 2 novetats. L'impuls del Reempresa als municipis petits de menys de 15.000 habitants i fomentar la transmissió d'espais comercials de titularitat municipal. Tot plegat se suma al programa centrat en la transmissibilitat de les parades als mercats. Igual que hem estat ajudant als mercats municipals a buscar un reemprenedor que ocupés aquestes parades de mercat disponibles, el que volem ara també és ajudar els nostres reemprenedors a emprendre en un entorn amb moltes facilitats, no? Que és el que proporcionen aquests ajuntaments que posen a disposició aquests locals municipals disponibles. No? La renovació del conveni també ha servit als seus responsables per fer un balanç dels 10 anys que porta funcionant el Reempresa. En aquest temps, 210 empreses han continuat amb èxit gràcies a aquest programa, el que ha suposat una inversió induïda de 8,8 milions d'euros i el manteniment de 600 llocs de treball. L'objectiu és salvaguardar el teixit comercial dels municipis i mercats. Es confirmen dues coses, que és molt més fàcil donar continuïtat a una empresa preexistent que començar de zero i a partir d'aquí també que aquesta mirada entre un empresari empresària que entra i la persona que ho deixa fa que també els convidem a fer el pla de negoci de la continuïtat, i aquest pla de negoci de la continuïtat evidentment que incorpora una nova visió. El principal motiu de cessió del negoci a Terrassa és la jubilació i un terç dels emprenedors que n'han comprat un es trobaven en situació d'atur.